La programació d'arts escèniques d'aquesta temporada porta diversos espectacles que parlen de temes de plena actualitat com el canvi climàtic, la diversitat de gènere, la construcció de les identitats comunes, el feminisme o la memòria històrica. Tota la promoció del teatre vindrà travessada amb una gran línia que és tots aquests reptes socials als quals actualment ens enfrontem com a societat, no? I tindrem peces que parlen del canvi climàtic, com una que s'està començant a assajar just en aquests moments, liderada per un Julio Manrique, que es diu Animal negre tristesa, o fins i tot La filla del mar, un Guimarà, un clàssic català, en aquest cas en format musical. Pel que fa a la temporada musical, es repartirà en diferents espais i tindrà un cartell eclèctic. I ho serà tant en les propostes, en el tipus de propostes, com en els formats que tindran les propostes. La programació començaria el 8 de gener amb el tradicional concert de Nadal o de Reis, en aquest cas, i el dediquem a la suite del Trencanous, de Tchaikovsky, i acabarà el 18 de juny a l'entorn del Dia de la Música, que és el 21. Pel que fa a les lletres, des de la biblioteca s'han organitzat aquesta temporada diversos recitals poètics protagonitzats per actors de renom com Alberto San Juan o Jordi Buixaderas. I per això intentem fer una programació de recitals poètics, o sigui, acostar aquesta poesia en forma de música en moltes ocasions, i en aquest sentit tindrem actors de renom, com per exemple l'Alberto San Juan o en Jordi Buixaderas. La Sala Oberta i la Sala Oberta 2 del Museu de la Garrotxa acolliran a partir del mes de febrer l'exposició L'Escola d'Olot, una fake news amb 150 anys d'història. Es va poder veure als espais volars de la Fundació Vilacases, ara l'acollirem i serà una bona ocasió per poder debatre, poder estudiar i poder analitzar conjuntament aquest fenomen i aquest corrent artístic tan rellevant i que ha sigut tan significatiu per el que és la història de l'art de la nostra ciutat. La primavera estarà marcada pels dos grans festivals culturals de la ciutat. El març torna al MOT, que estarà dedicat al món rural. L'abril serà el mes del sismògraf, que aquest any es transformarà en un nou format. La venda ja està disponible. Tothom qui ho vulgui ja es pot fer de la Societat Anònima i gaudir també d'un mínim del 25% de descompte en el preu dels espectacles organitzats per l'Ajuntament d'Olot Cultura. Aquesta temporada s'han preparat diversos paquets d'espectacles i concerts que ofereixen importants descomptes a aquelles persones que vulguin assistir a tots els concerts de jazz, als espectacles teatrals de gran format, a tots els LAB o als espectacles per a infants de 7 a 12 anys.